Dos quarts i sis minuts ja, d'11 del matí, i després de la Pilar, ja ho sabeu, no és Miss Tupper Sex, no és Mr. Tupper Sex, diguéssim, però què carai, és el senyor Reventós. Molt bon dia, Josep Maria, company i amic, què tal estàs? Bon dia, Amadeu, què tal, com estàs? Jo, molt bé, fantàstic. Molt bé. Ara, a més, ara sabem ja que tenim nou president. Sí, és veritat. Fa... Quina hora és, són? No sé, ara són quarts d'onze. A les 10 estaves jurant el càrrec. Sí. Allà. Molt bé, no? Ben plantat, allà, amb el rei, com ben si fossin amics de tota la vida. Sí, bueno, de fet, suposo que algun tipus de bona relació. Sí, tindrà. algun. Escolta, deixa'm començar a partir-te. Sí. Tu ja els coneixes, però vaja, sí. avui doncs, t'estrenes una mica amb aquests dos companys que estan fent pràctiques amb nosaltres, com és el David Carmona i el Xavi Capdevila. Aquí els tens, pel que sigui. Molt bé, encantat de conèixer-los. Pel que sigui, vull dir, tu dius, hòstia, que necessito... Pel que sigui, demanar diners també, això? Ah, és el que anava a dir, hòstia, que em aniria bé que, a veure si teniu aquí, jo què sé, 20 eurillos o el que sigui, o necessito, jo què sé, que em porteu a no sé... Ei, només ho has de demanar. Bueno, jo ho demano, ells, després ja que vulguin... Bueno, David i Xavi, suposo que esteu aquí pel que sigui, no?, amb aquest senyor, ajudar-lo amb el que faci falta, bueno, no? Si em demana 20 euros, tinc interessos, eh? Sí? Puja el preu. De demana, no. Puc demanar més? No, al revés. Ah, que demani menys. Ah, vale, d'acord. Hi ha interessos. Deixem-ho de moment aquí. Pitjor que el banc. Deixem-ho de moment aquí. Caixa, no. Molt bé, doncs escolta, havies començat la crònica del safareig amb el nou president. Sí, simplement fer això, que olora tot com una mica a Pedro Sánchez, no? Al carrer i a la llum. Així ja està, aquesta és la meva referència. Ja està. Fins aquí la crònica del nou president. Sí, perquè ja està tot explicat. Ja està allà. Jo el que volia començar avui, Amadeu, és que he estat veient que es veu que han derribat l'edifici de l'antic hospital d'aquí de Sant Boi. Sí, senyor, el nano, i van a fer el seu reportatge. Sí. I he estat mirant una mica els comentaris que ha deixat la gent, i hi ha tres comentaris que m'han deixat una mica corprès. A veure, Hi ha un que diu, jo no compraria ningú piso ahí, si es fan pisos, hay demasiados espíritus. Carai. Diu. I això com ho sap? No sé. I després una altra que diu, tranquilo, que los espíritus se van a los 7 años. Se van a los 7 años. És a dir, que ho té controlat. Sí. I escolta, i no hi ha cap immobiliària que digui, ei, aquí fotré el primer duro. Mira. Los áticos con fantasma incluido. Tu pensa que els immobiliaris intenten vendre de qualsevol manera. Jo crec que ático con espíritu seria... La bomba. Seria perfecta per fer publicitat a tot arreu. I jo no el compraria perquè no tinc els diners suficients. Però, al millor, Iker Jiménez... Ei, fixa't. Escolta. Cuidado, eh? Tu creus que sí? Déu-n'hi-do. Jo crec que més d'un pagaria. I mira que normalment la gent fuig dels fantasmes. Sí, però... Ja m'entens què vull dir. Fuig, però l'Iker no. L'Iker va per ells. Sí, ja pots dir-ho. Saps qui no va per ells? Vaig enllaçar-ho molt malament. Digues. Tota la gent que està esperant que arriba el moment que no sé si algú ho està esperant, però jo sí, és el moment de l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic que informa de la Catalunya de veritat. Vinga. Arriba l'informatiu. Foli. Vinga, comencem ja. Protecció Civil fa sonar les sirenes de risc químic a diverses poblacions del Baix Llobregat. A les 11 hores del passat dimecres, dia 15, les sirenes de les zones de risc químic han sonat i les persones que s'hi trobaven properes han rebut una alerta al mòbil, un so estrident i un missatge informatiu del simulacre. La prova ha sigut tot un èxit, menys per al senyor Jaume Vilaplana, veí d'Esparreguera, que ha hagut de ser ingressat a l'Hospital Sant Joan de Martorell per una crisi cardíaca. Ens va declarar el senyor Joan. Pensava que la sirena sonava perquè els militars ja havien entrat al Congrés dels Diputats. Vox Viladecans protesta davant de la seu del PSC en el marc de les manifestacions contra l'amnistia. Les dues regidores de la formació van protestar amb dues pancartes fetes a mà que a la classe de plàstica del meu fill haguessin aprovat pels pèls. I a l'acabar la protesta van marxar a veure el seu programa de televisió preferit, El Hormiguero. Carai! Arriba a Castelldefels el Mercafels, el mercat de venda i intercanvi d'objectes de segona mà, perquè té serres, eh? Sí, això sí que té. La Setmana Europea de la Prevenció de Residus,
que es durà a terme del 18 al 26 de novembre, tindrà com esdeveniment destacat a Castelldefels el Mercafels, el mercat dedicat a les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar. Amadeu, si l'event destacat d'aquesta setmana europea és un mercadillo de segona mà dels de tota la vida, sí, quin serà l'event no destacat? Una desenganxada solidària de xiclets del terra que després poden ser utilitzats a l'Àfrica per construir cases? Déu-n'hi-do. Sant Vicenç dels Horts intensifica la campanya No sóc jo, ets tu. Ah? Quan les agents cíviques detecten un lloc al carrer, on al carrer on les persones no han recollit els excrements dels gossos, pinten a terra la silueta d'un gos amb un spray biodegradable. Biodegradable. Sí, sí, home. Acompanyada del missatge No sóc jo, del ja clàssic No sóc jo, ets tu. Clar, molts propietaris de gossos, morts de la vergonya per por a ser assenyalats, han anat el dia següent amb els seus gossos al mateix lloc i els han fet cagar-se a sobre de la pintada per tapar-la i que ningú els pugui relacionar amb ella. Oh! L'AMB millora la línia L77 i l'amplia fins a Sant Just d'Esvern. Estem creant hubs d'intercanvi per fomentar la intermodalitat, assegura el vicepresident de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de l'AMB, Carlos Cordón. Jo no sé què és intermodalitat i un hub. Jo el que vull és deixar de fer-me sang de tan fort que m'he d'agafar les barres quan el bus entra una rotonda, va declarar l'Eustaqui Viladamunt, usuari habitual de la L77. I fins aquí, Amadeu, l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informe sobre Catalunya de veritat. Doncs és així. Clar, així que m'ofego, tio. Que... No. Sí, no, és que ara jo patia per aquesta canalla perquè dic, li hauran de fer el boca a boca i imagina, home, que sense... Si veieu que es posa molt vermell, sí, no, ni us ho penseu, eh? No, home, és que, home, mira, per l'amor de Déu, hem de ballar per la seva salut. Desfibrilador, aquí? No? Bueno, suposo sí. Podria ser. Sí, no, no, escolta, saps què em recordava, això dels gossos? Sí. Aquella llegenda urbana que deia que en algunes piscines públiques, si et feies pipís, hi havia un producte químic que sortia i t'envoltava d'una aura de color. Jo no ho he provat mai, però tinc una mica, sí. I què? No. Eh que no? No, mentida. Ja. Una mica, Un amic, un que coneixes, sí. Que li dona per fer pipí. No, era ni amic, era conegut. Un conegut de llunyà, llunyà. Molt llunyà. Les pel·lícules ens han enganyat. Això. Ens han enganyat a les pel·lícules. Sí. El Torrente és mentira. Jo no m'ho crec, això. Ara, suposo, no ho heu provat pas, no, vosaltres? No. És lo que dicen. Molt bé, va, continuem amb el safareig. Va, foli. Avui, mare meva, avui a la secció de grups de Facebook, jo crec que porto la millor publicació que s'ha publicat a la història de Facebook. Sí. Estem al grup Amor, Amistat y lo que surja, que és gent que va allà a buscar amor i amistat i lo que surja. I lo que surja. Vale. Tenim a una tal Maria que publica una foto i diu: hola, me llamo Maria, tengo 38 años y busco un chico que sea bueno y trabajador y que busque algo serio y... Pero, continúa afegint, ¿eh? Sí. Y que me quiera a mí, claro, y a mi hijo. Però de verdad. O sea, no de mentira, ¿eh? De verdad. No, això ha de ser seriós. De seriós. El compromís. Sí. Compromís. Compromís màxim des del minut zero. Aleshores, respon al primer un tal que es diu Cordobés Bueno. ¿Cordobés el bueno o...? No, Cordobés Bueno. Es bueno. Diu, ¿de dónde eres? Sí. Yo vivo en Córdoba. Claro, a llamarse Cordobés Bueno... Ara ho entenc. Sí, clar. Cuidado, trabajo estable y mucho más. Sí. És a dir, si ell diu trabajo estable, vol dir que treballa dret. De manera estable, però, vull dir que no ho ha de... Sí, jo no ho havia pensat, però... Perquè a més a més diu... I posa mucho más. I mucho más, per això, trabajo estable, que no em veureu anar de canto... No. I mucho más. I muchas sorpresas más. Déu-n'hi-do, molt bé. Però espera, després està Juan Antonio... Per un currículum, això. Juan Antonio, que és un altre candidat, diu... Me gustas. Molt bé, perfecte, ja. Això d'entrada. Y no me importa hacerme cargo de tu hijo. Y su pensamillo y diu... O mejor dicho... Formar una familia, perquè es va una conca... Hosti, no en té prou que... No, clar, perquè diu, me hago cargo de tu hijo, però espera. Formar una familia yo también. Sí, Que yo quiero consumar también, ¿eh? Que jo vull ampliar això. Clar, Juan Antonio té un pero. Sí. Tengo 64 años y no te importa. Hòstia, a veure, un moment. És a dir, ell ganes li posa. Sí, clar. I diu, i no en tinc prou amunt? No. Que això ho farem llarg, però això ho farem una família aquí que ni el Noé. Ni el Noé. Saps què vull dir? Ni el Noé. Allò estava carregat de gent. No. Ara,
Conta. Conta. Conta que el millor... 64... No, ei! Que el tovalló et doblego demà. No, clar, tampoc ja, és tan vell. No, bueno, actualment 64 anys és un noi jove. Jo el que li diria és, pensa tu, però no perdis el temps. No. O sigui, ni un dia més. No, perdis ni un dia més. No. Ho dic per allò de... No, ei, de bon rotllo. Sí. Molt bé, un altre candidat, Manuel, diu... Yo también tengo un hijo, sí. ¿Vale? Y quiero una mujer buena y formal. Nada de cachondeo ni nada. Ni nada de bromas. Aquí cachondeo no. D'acudis ni res, no. Tot serios. Tot serio, hipoteca, tot serio. Sí. I ara ve el moment... Sí. Del comentari. A veure. Un altre pilar diu... Sí. Chica, si quien está contigo en la foto es tu marido o pareja y el padre de tu hijo, ¿cómo buscas pareja? Hostia, buena pregunta. Un moment. Clar, jo... A la foto, no la podem veure ara, però a la foto sí. Que publica la Maria, sí. Està ella sola. Està ella sola, no hi ha ningú més. I l'altre diu, ¿con quién sales en la foto? Si sales en la foto con tu pareja, ¿cómo vas a buscar pareja? Hòstia, el fantasma que deies no, tu, que bueno el trobar... No, el fantasma. Ella, Maria, respon. Sí. És l'únic comentari que respon. Val. Diu, eso fue en la comunión de mi hijo, ¿qué pasa? Nos llevamos muy bien con mi marido. I ja. De què estan parlant aquesta gent? Perquè aquesta foto no és. I què vaig fer com bon, investigador? Anar al perfil de Facebook de la Maria. Val, estava la resposta. Que a la foto de perfil de Facebook surt la Maria amb un home, que deu ser l'exmarido. Clar, o sigui, no era un tema de fotografies d'aquestes de l'Iker Jiménez, d'hòstia, un fantasma i solo lo ven un 4. No. Sortiu, ja veia un home. A veure, Maria, si estàs buscant parella, treu-te a la foto de perfil el teu exmarit. Això seria important. Seria important. Això seria important i és un detall que dius... Clar. A veure, dius que te lleves bien, d'acord, però tu casa teva i jo casa... No, per res, aquí no... I més important és que avorrés els missatges que té la foto de perfil, perquè anem a llegir-los. Atenció. A veure, silenci. Un tal Matías, que deu ser amic de la Maria, li diu... Maria, vuelve con Miguel. O sigui, el de la foto. Vuelve con Miguel. Hòstia, no fotis. Ja, diu, vuelve. O sigui, aquest ja s'hi fot pel mig i diu... Sí, has de tornar amb el Miguel, tu. Espera, que Maria contesta i diu... Sí. Sap, Matías, sí. Sabe, tot això és públic, eh? No, o sigui, no, això evidentment, evidentment que és públic. No, ¿sabes lo que me ha dicho hoy el Miguel Matías? Y Matías le dice, no, María, ¿qué te ha dicho Miguel? Y María le diu, me ha dicho que el año que viene nos vamos a ir yo y el niño... Sí. Y Miguel, claro. Sí. Atención al plan que le proposa. Sí. 3 dies, a dónde? A Madrid? A què? A ver el Bernabéu! Aquest és el plan que li proposa Miguel per retomar la relació. Definitivament no ha de tornar amb aquest home. Vinga. No, de bon rotllo, perquè dius, home... Però et sembla, si això et sembla greu, espera. Sí. Matías li diu, però no t'ha dicho de volver? No t'ha dicho de volver. I ara ja, sí, no sé. Maria diu... Sí, aquí ens parlem. No me ha dicho de volver. No me ha dicho de volver. Porque si volvemos... ¡Le tengo que quitar la denuncia! ¡Hostia! Es decir, no le daría dinero al niño. Està sortint... ¿Por qué crees en las genias clar, Facebook, mamadeu? Clar, és estan a dir, bojos. Li diu, anem a veure el Bernabéu, clar. Val? Però tornar no... Hòstia, que aquí hi ha negoci. Clar. Si tornes amb mi i et trec la denúncia, ja no... Hòstia... Matías li diu, le quitaries la denúncia? Sí. I Maria diu, pues no lo sé, porque mi madre me mata. Mare de Déu. O sigui, ara... Però tot, i tot això públic, de manera... Sí, que dius, no teniu un telèfon per parlar en privat o... Tot això és que... Jo crec que la gent es pensa que... Déu-n'hi-do, que estan parlant ells sols. Sí. I si Maria està buscant una parella, amb tota... Sí. Jo em poso... Jo imagino que sóc l'home aquest de 64 anys. Sí. I vaig a veure això i dic, Maria, pues lo siento, pero no. Però una, lo siento, pero no. Però una pregunta, és una curiositat. Sí. Té molts m'agrades aquí, amb això? A veure. Amb aquest... No, t'ho dic perquè, hosti, potser faran el primer duro, eh? Bueno, és que no tinc... Però bueno, si té comentaris, hi ha m'agrades. Clar. És que sembla més un guionatge d'una sèrie d'aquestes de... Turca. Amb tot el respecte. Jo crec que no hi ha guionista... que pugui guionitzar això. No. Això és la vida real. És molt bo, eh? Que duran una hora i mitja els capítols, eh? Sí, i a més és que és molt bo, perquè fixa-t'hi que cada cop s'emmerda més. Sí. Un tipus que no havia de sortir acaba de sortir en la foto i a més l'acaba convidant. Anem 3 dies a Madrid, que jo al començament he agafat una mica de por perquè dic,
hòstia, no serà pel tema de la investidura. No, no, a veure el Bernabéu. Anem a Madrid a repartir llenya allà. No, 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 a veure el Bernabéu. A veure el Bernabéu. A plan romàntic. Déu, no, no, Déu-n'hi-do, Déu, boníssim, boníssim, boníssim. No, no, boníssim a Maria, gràcies a Maria, no, perquè sí, m'ha fet la secció. Sí, no, això està claríssim, això està claríssim, boníssim. Molt bé. Molt bé. Què més? Amadeu, després d'això anem a baixar una mica revolucions. Sí. I anem al moment que a tu més t'agrada. Sí. Que és el moment Mirinda. El moment Mirinda. Jo crec que aquest jovent... ells són d'una altra època. No sabeu el que és una Mirinda, no? Ni idea. Va, la Mirinda era una mena de refresc. Bueno, que era de la casa Fanta, em penso. No? O, no, era la competència. No, era competència, de la Pepsi. Competència. Era, doncs, en comptes de la Fanta, la Mirinda. Però estem parlant de que, bueno, el reventós era petit, sí, sí. Era així, goita, goita, era així. El portaven agafat de la mà. I sí. Un servidor, doncs igual, o més... A l'Eric no havia ni nascut. Que va, no era ni projecte. Mirinda, Mirinda. I llavors, clar, fem servir el terme moment Mirinda una mica com a moment vintage, per vintage, per mirar enrere, però molt enrere. Jo li proposo, escolteu, escolteu. Li proposo home Déu, tres coses que van passar un 17 de novembre de diferents anys, i Amadeu... 17 de novembre, perquè avui és 17 de novembre. I ha d'encertar quina no és correcta. Clar, va, clar. Anem a la primera, Amadeu. Va, atenció, va. 1869. Collons. Una mica enrere. S'inaugura oficialment a Egipte el canal de Suez, una de les vies artificials de navegació més grans del món, que connecta Europa, Àfrica i Àsia. Sí, i Àsia. Sí. Això un 17 de novembre de 1869. Molt bé. Vale? Jo crec que no has de dir si he encertat o no fins al final. Fins al final. No? Vale. Aquesta és veritat. Aquesta, dius que... Aquesta és veritat. Molt bé. Vale. Va. 1970. Sí. L'inventor nord-americà Douglas Engelbart patenta el ratolí, el mouse de l'ordinador PC. Ja. Yeah. 1970, 17 de novembre. En 17 de novembre es pot inventar un ratolí? És divendres. Oh, no. Ajudeu-me una mica. Jo penso que el ratolí es va inventar més abans. Abans. Sí? Més, sí. No, no, però el ratolí de l'ordinador, sí, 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 sí. No. Sí, sí, òbviament, òbviament. No el ratolí d'animal. No, el de la Walt Disney. No. Hòstia, mira... He de saber la següent, vale, perquè si no, he de valorar. 1975. Sí. El baixista Steve Harris funda la banda britànica de heavy metal Guns N' Roses, una de les més importants del seu gènere. Aquesta és veritat, aquesta és veritat. Sí. Per tant, jo faré cas, en aquest cas, al David. El ratolí es va inventar, però no aquest dia. Home, Déu, aquí acaba... la teva ratxa de victòries. No, fotis. Mira que anava bé, la teva ratxa de victòries. Oh. Perquè, efectivament, en 1975, el baixista Steve Harris va fundar la banda britànica de heavy metal, però no Guns N' Roses, sinó Iron Maiden. Ai, esclar. Aquí estava la trampa. Mira, li he fet cas amb el David, amb el tema del ratolí. Bueno, no passa res, aquí companya. Aquí estava la trampa. Això és tales de jugar. En portem moltes de guanyades, eh? Vull dir, però... Sí, sí, bueno. Sí. Aquesta és la primera que falles. Val, val. Està bé, és normal, perquè si no, és que no s'ha de sumar. No, clar, clar. Bueno, però, a més, jo crec que ho has sabut fer, perquè, clar, dius, a Guns N' Roses o... Que, bueno, aquí hi ha jo ja vaig buscar, moment jo, delicat. Jo ja vaig buscar una mica la trampa, perquè, clar, és que les setmanes anteriors... Clar. Ho feies així, dic, anem a fer una mica com més complicat. Sí, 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 sí. Sí. Pues fins aquí... Tot el... Fantàstic, eh? No, que m'agrada molt participar en aquest concurs i d'ara en endavant també ho farem amb el David i el Xavi, vale. Si et sembla bé. Perfecte. Molt bé. Escolta'm, una mica per agrair-los doncs, que estiguin aquí, que ens aguantin i tot això, a l'horòscop d'avui no podrien ser els seus... Clar, clar. Sí? Tenim en compte, companys, que aquest horòscop que porto jo no és l'horòscop normal que podeu trobar a l'Ola o a la setmana. No. És l'horòscop de l'amor d'adolescents.cat. O sigui, que el que digui aquí, aquest cada setmana... Em passarà. Pot ser. Jo no ho puc assegurar, perquè imagina que no passa i després fins, et dic... Ei, fins ara ho encerta tot. Compta'm això. A veure, comencem, no ho sé, m'és igual. Va, Xavi, quin signe tens? Jo sóc Leo. Leo. Anem a veure, Leo. Lleó. Lleó. Va, deixa-la anar. Atenció, Xavi. Deixa-la anar. El primer de tot, diu, tingues paciència. Que això, malament, perquè si comença dient tingues paciència... Sí. Malament. Intenta aconseguir estabilitat emocional. Veus? Ja t'ho diem. Espera, que encara hi ha més. No li donis més voltes de les necessàries a les coses i recorda que no tot ha de tenir una explicació. Perdona, Xavi.
Què té a veure això amb l'amor? Perquè no, no entenc aquí... Sí, no. Potser qui ha de lligar caps és ell. Clar, no sé. Clar, és veritat. No sé. Que li dones massa voltes a algun tema. No. Si tu pots parlar dient que el màxim sàpiga, que vulguis dir. No? Pues continua així. No li donis voltes, ja t'ho diu. Home, ja t'ho diu l'astròleg. Diu, no li donis voltes. No. No li donis voltes. A veure, no em demanin explicacions. Adolescents.cat i un horòscop. Clar, i no... Això és perquè reflexionis. Clar, sí, sempre reflexionis. I tu? Molt bé, David, ets? David. David, quin ets? Sagitari. Sagitari, molt Sagitari, bé. Sagitari, bueno, escolta'm, important aquí les balances, no, aquestes, o què és? A veure, no? Sagitari... Ai, no, Sagitari, una... fletxa, per, perdona, vull dir, és el tipus aquell sí, de l'arc. Perdona, jo ho he tret allà. Vale. Sí, sí. Sagitari sí que ve de mica més a més cada barraca. Més carregat. Diu... Confia en la teva parella o persona especial. Sí. Ja, primeres. Confia. Això d'entrada. Ha posat cara de... confiar. No sé si de... Confia, desconfia o no té parella. No tinc. Bueno, persona especial... Però confiï. Bueno. Sí, quan la tinguis, vull dir. No sé. Amics, sí. Amic, vale. Bueno. Està bueno, bé, bueno. Ah, ja està bé, ja tu està confia. Tu confia. Confio, tu ves confiant. Espera, que hi ha més. Saps que té bones intencions... Sí... I que mai et faria mal, òbviament. A consciència. A consciència, compte, eh? Sí. Que inconsciència, potser sí. Inconscientment... Però bueno. Això és per mi o d'una persona especial? No, per tu, per tu. Això és per tu. Vale, vale, vale. Ara està parlant de la teva persona especial, que ella té bones intencions... Sí. I que mai et faria mal de manera conscient. Amb això no has de patir. Ui. Això tranquil. Per això no pateixis. Ara, de manera inconscient... Ui. Ja inconscient, potser. És que saps què passa? Que ell s'estranya perquè pensa de bon ho ha tret el reventor si jo no tinc parella. No, això és el que tu penses. Clar. Això és el que tu penses. Clar. Si el reventor es diu que tens parella, ja pots fotre-la amb el foc. Sí. El que passa que no ho saps. Però futura, persona futura. No que futura, no, que té parella, però que ell no ho sap. Saps què vull dir? Hòstia. Aquí encara és més difícil, no? Tu imagina't, imagina't. Però espera, que encara hi ha més. A veure. No dubtis de la seva lleialtat i fidelitat. Hòstia. Jo crec que la persona que escriu això té molts problemes de parella i els llença... Sí, jo crec que... Jo crec que té tremolors a les cames. Sí, veritat. Tot això li passa a aquesta persona. Algun trauma del passat a l'hora de la mort. Un trauma... I 5 mesos. Jo tenia 5 cents. Un trauma gran, eh? Sí, diu, perquè l'únic que aconseguiràs és fer-te mal a tu i a la... És que no està per... L'únic que aconseguiràs és fer-te mal a tu i a la relació. No està parlant de tu. Està parlant d'ell mateix. O d'ella mateixa, qui escriu això. Sí, sí. Jo crec que fa servir com a excusa això per cascar sobre la seva pròpia vida. Jo crec que està molt cabrejat, eh? Crec. Jo crec que s'aixeca molt per les nits. És una persona... Es desperta i s'aixeca sovint. És una persona que vol parlar amb alguna persona, però cap persona li fa cas. Doncs què fa? Ho puja aquí. Bueno, aquí. Tu, per si un cas, David, pensa que tens parella i que, sobretot, has de confiar en la seva lleialtat. I que no farà mal de manera conscient. D'això estic seguríssim. Vol dir que si aquesta persona... Bueno, almenys diu que té lleialtat, no? Això està bé. Això està bé, no? Sí, perquè avui en dia no n'hi ha massa. Per tant, amb això pots marxar avui d'aquí content. Tranquil·lament. Un tio que té lleialtat al seu voltant. Però compte que si aquesta persona veu massa... de manera inconscient... Sí, aquí hi ha grinyola a la casa, saps què vull dir? L'alcohol mai és una excusa. No. Mai. Bueno, escolteu una cosa, ho hem de deixar-ho aquí. Sisplau, agenda del cap de setmana agenda del Reventós. Per la setmana, per la que ve, estic el 25, 17 a 25, al Foment de Girona. Això no és Interestel·lar, el meu monòleg. Sí, senyor. No Interestel·lar. Això no és Interestel·lar. Sí. O sigui, no enganyo ningú. No és Interestel·lar. Això no és Interestel·lar. Pot ser moltes coses. Però Interestel·lar no és. Correcte. Així m'agrada. Això és lleialtat. Això és honestetat. Correcte. Això... No. I conscient. Amb una consciència que tinc. Escolta'm una cosa, Reventós. Encantats de la vida. Que vagi molt bé. Cuida't sobretot. I la setmana vinent aquí que tindrem més coses. Aquí estaré com un clau.